Benvolguts berquinautes, benvinguts a Ludo Berquibú, a aquesta temporada 2 de Berquibú. Avui estem al capítol 2 de Exogate Initiative, on coneixerem els primers membres del Exogate o de la iniciativa Exogate. Som-hi, doncs, en aquest segon capítol. Recordem que en l'anterior hem construït la base, o almenys els inicis de la base. Ara reclutarem els nostres 4 primers científics. Anem aquí. Anem a contractar 4. Bueno, 5. No cal. Ja està. Vale? Ara hem d'esperar que passin els dies corresponents i contractarem a 5. Hi ha 1.600 d'energia que ens permetrà connectar aquí. Veieu? Aquí connectar i gastem energia en l'exploració corresponent. De moment hem d'esperar. Tenim $250. No és gaire, però queda una hora, segons això. Després tenim 5 reclutes. Doncs, aviam, aquí tenim canadencs i una francesa. Esperem un equip al SGU. Sí, ho sento. Aquest logo xulo. SGU. Apa, i afegirem a Daisy Johnson. Fem un equip de noies. Amy i Valerie. I els altres dos seran els que escriguin els Miller i Goulet. Després sempre es pot modificar els equips. I ara anem a connectar i anem a crear la primera missió per al SGU. Veieu, aquest es prepara i anem a seguir-lo i anem a accedir a la Exogate tots plegats. Les 3 científiques s'embarquen en la missió i han marxat. Per tant, anem a continuar l'aventura d'Exogate. Anem a veure què fan els altres dos. Potser han anat a l'habitació. No ho sé. On són? Mira, l'Austin Miller. Per aquí. Fes aquí, magadet. Austin. Hola. Es passeja per la base. Ui, ens toca l'SGU. Ixu, aquí Johnson. Ens acabem de travessar la gate per la primera vegada. He sentit un vertigen i tot de cop estava en el planeta YQ081. Gràcies a Déu que esteu vius. Amén. I no puc creure els meus ulls. Hi ha vida aquí. Aquest lloc té moltes plantes, sense parlar d'aquesta meravellosa nebulosa.
Espero que aquestes plantes no siguin perilloses. No us preocupeu, cap trifit, bueno, com es digui, a la vista. Tindria que pensar alguna cosa de memorable a dir. I ràpid, m'havia preparat un discurs, però amb tot això ho he obligat. Calma, calma, Daisy. Veuran totes les pantalles planes en 3D, UR i hologràfiques de Mumbai a la Luna. Sense pressió. Crec que estic a punt d'hiperventilar. Tot va bé. Us en sortiu? Sí, anirà bé. Però no sé què dir. Alguna idea, Ixo? Digueu algú de modest. D'acord, farem això. Deixeu-me un segon que reprengui l'aire. Respirem, expirem. Prengueu el vostre temps. Només som exploradors, com tots els que ens han precedit, amb aquests vegetals extraterrestres que hem descobert avui a YQ081 fem un primer pas cap al lo desconegut, construint sobre les bases de lo que hem après a la Terra i la Lluna, així que les nostres missions habitables a Mars. Recordem que en aquest joc estem al 2050 i alguna cosa. Ben fet, aquestes paraules marcaran la història. Gràcies, Ixo. Ha sigut encara més estressant que atravessar la porta. I si traieu una mostra per mostrar-ho en directe? Deixem que els que... bueno, aquí, una idea. Aquí hi ha per triar. Hi ha com una herba als nostres peus, podria ser una espècie de mus, en la gruta que hi ha a l'oest, o cap al sud hi ha un arbre fullit que està a prop d'un penya-segat. Deixem que els nostres espectadors decideixin. D'acord? Fem un sondeig en el xat. D'acord, espereu. Llavors que ha estat escollit herba, però agafeu una mica d'herba, gràcies. És lisa al tocar, gairebé oleós. Gran treball. La nostra part d'herència ha pujat com una fletxa. Un cop de retorn a la base podrem guardar aquesta mostra en el laboratori i estudiar-la per aprendre una mica més. Entesos? I si diguéssiu algunes paraules sobre els objectius de la iniciativa abans que s'acabi el directe? Digueu al món el que voleu acomplir. El benestar dels meus equips i del meu personal m'importa el més. Mai he treballat per una empresa tan meravellosa com aquesta. I les persones felices fan un gran treball. Té tota la raó. Dit de pas. Em dóna seguretat saber que no som una preocupació secundària, inclús per una organització que fa un treball com el nostre. I així conclou el directe. Us deixo l'última paraula, líder. M'ocupo, gràcies. L'iniciativa Exogate ha previst de difondre tant transmissions com siguin possibles, així que resteu
atents als propers directes. I ja ho tenim. Torneu a casa. I hem fet la primera missió. Estaria bé controlar el temps. Portem 10 minuts de directe. Per tant, farem 11 minuts més. I que sigui el que hagi de ser. Seguim el senyor Miller, que parla a Gabriel Ouellet. Vaja, l'heu fet! Ja sabia que anàveu a trobar vida, però no tan ràpid. He mirat el directe, increïble! Els primers passos de l'home en un exoplaneta. Això marcarà la història. Ha estat, genial. Sigui el que sigui, si volem quedar en bons termes amb el comitè, farà falta rentabilitzar aquesta operació. Us havia dit que podíeu vendre els vostres... com es diu? Els vostres... Ho he dit abans. Les vostres patents. En fi, continuem amb la Exogate Initiative i anem a demanar que s'escrivi una patent sobre la regeneració que ens podrà donar entre 2.000 i 5.000 dòlars al mes per del que ens pagui. Vale? I aquí, quan fa de la darrera missió? Bueno, anem a esperar una mica. Aquests s'aniran a escriure. Podem seguir un xic per aquí. I com només estem un equip, ja quan puguin, ja van cap allà. Aquestes noies van decidides a explorar l'univers. Anem a veure la seva entrada des d'aquí. Un angle diferent. I aquí teniu les nostres exploradores, nostre equip d'exploració. Hem d'anar explorant per obtenir punts de ciència que ens permetin explorar tot això. Arribar a exomadures, a biblioteca, etc. De moment no tenim prou recursos per fer més. La nostra sala d'energia, aquí fan el manteniment. Veu, aquí. Vale, aquí. Aquests s'avorreixen. No sé si tenim per escriure si està en francès o en anglès o en alemany. Jo ho entenc millor en francès. Més fàcil traduir-ho per mi. El directe. I aquí teniu el menjar. Veieu, hi ha de tot. Que això és cafè. Bueno, no ho sé. Això plegen per aquí i diuen ui, tal. I això està ple a vessar per alimentar els nostres exploradors. Bueno, sembla que tornaran sense novetat. I, bueno, mostres.
Tenim 90. No veiem si podem escriure algun... No, de moment... Clar, és que primer hem d'estudiar les mostres. Així que anem al laboratori. On és el laboratori? Per aquí. Aquests van a menjar. A veure, anem a seguir. Aquestes valentes exploradores que van a prendre un mons desconeguts. Van al dispensador i ho col·loquen a la taula. I aquí van menjant. Els verquinautes. A deixar que estudin els mostres. Anem a escriure sobre la resistència a la calor. Ara comencem a escriure. Sort hi ha 2 científics que es dediquen a escriure. Després podem canviar-los, vale? Fer que els 2 pobres aquests explorin. I això potser serà en el proper capítol. Aviam. No, nova teoria. Bueno, això de moment fem que fins que no tinguem la sala d'operacions, res. Anem a connectar aquí i creem una missió per al nostre equip favorit d'SGU. I anem a esperar aquí. Aviam què ens depara aquesta nova missió. Bueno. Aquests estan xerrapatejant. Xerrant. De moment ja aniran a la missió quan siguin llestos. Només tenim un equip perquè només tenim científics. Tinguem militars i mèdics, enginyers i tal. Ja serà un altre tema. Ui, podem crear un altre patent. Atenció. Atenció. I amb 100 podríem augmentar la quantitat de drons, que això serà important. La infermeria hauria d'estar per aquí. No, però no hauria d'estar tan lluny de l'Exogate. I la infermeria aquí i aquí. Vale? Aquí serà on farem la futura infermeria i l'SGU ja està a missió d'exploració. I SGU a la base. Crec que estem davant d'una escena de crim XO1 sobre l'escena d'un film, d'una pel·lícula de vampirs. Estem al mig d'una... com es diu? Estem al mig d'un camp i sang per tot. Les nostres botes. Descriveu-me les flors. Sembla que sigui el gas púrpura, però en mal estat, però faria falta més d'anàlisi. Agafeu una mostra de la planta.
Quedeu-vos el temps que sigui necessari. No em truqueu per dir que heu fet una autòpsia. Bueno, dit de l'humor galàctic, no hi entrarem. Fem la porta. Aviam. I aquí fem una altra porta, llavors. Infermeria és una mica petita. I caldria un accés des al laboratori. Això també és veritat. Bé, tot això serà l'infermeria. Algun dia. Tot i que no crec que sigui en aquest capítol, no, serà segurament en el següent. Sí, ja serà en el següent. Anem a esperar que torni l'SG1 i acabarem el capítol El retorn de l'SG1. Tenim 5 punts de ciència, no són massa, però alguna cosa farà. Aquí, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ui, ens truquen. Salutacions del planeta Dràcula. Fa una setmana que estem aquí, però m'ha semblat una eternitat. Sisplau, no tornem amb aquest sobrenom. Alguna cosa, alguna novetat? No hem trobat cap amenaça. I molt bé, i què hi ha de la mostra? A l'hora que hem obert la planta s'ha ficat a sagnar. Un dels membres d'equip qui vol quedar anònim li ha entrat a l'ull, però tot va bé per ara. No fem cap broma amb l'amatofòbia. Sí, malgrat això, el sang està fet en realitat de ceba i sàvia i algues d'origen marí. És púrpura perquè es nodreix d'argila vermella constituït de minerals corroïts. Per això explica per què la cera es trobava a l'exterior de la planta. És cert, gràcies a les nostres recerques hem pogut determinar que tota aquesta zona era en una altra època un oceà. Aquestes algues s'assequen des de fa segles. Comencen per ser vermelles i la sàvia es fica per les estipes i les frondes. A la fi del procés només queda un llac de sàvia. Llavors s'han assecat i mortes a causa del sol, com els vampirs. I ara cal diu exactament. Al final hem jugat bé el nostre propi pel·lícula de vampirs. I el primer premi és per l'SG1. I bé, gràcies, Ixo. Que no us pugi al cap això, Ixo, fi de transmissió. I ara acabeu la missió. I ara acabem el capítol. Fins aquí aquest capítol. Espero que us hagi agradat. Doneu-li a m'agrada si us hagi agradat. Subscriviu-vos. Doneu-li a la campaneta que estigui ben fosqueta per rebre totes les notificacions dels nous vídeos que publiquem. I aquí teniu dues propostes de vídeo perquè continueu la vostra aventura a Ludo Berkibó. Fins la propera. Benvolguts berquinautes.